A mi particularment em preocupa. Estic visquent al mig del bosc i suposo que més o menys sé el que li fa falta al bosc. Netejar-lo. Lo sec perquè les ovelles puguin pasturar al sotabosc i continuar tinguent-lo net. Què fa l'administració? L'administració, que jo sàpiga, res. En els boscos, res, completament. L'única cosa que vol ajudar una mica sembla l'associació Pau Costa, que és el que ha vingut a dir si faríem el sotabosc. Jo he fet el sotabosc allà on puc, però allà on ja és net no cal. Com volen que es conservi la natura? Suposo que em dóna tota la responsabilitat a mi que ho faci jo amb les ovelles. Si amb les ovelles, si em treuen el que em fa nosa, ho puc conservar-ho. Quantes ovelles tens? 500 més o menys. Vàrem esquilar 498. Quants anys portes treballant al camp? 84, des que vaig néixer. Bueno, espero que sí, que allargui una mica més encara, eh? Home, que no s'acabi, no és tota. Et veig amb molta força, jo crec que sí. El problema real són les branques seques. Exactament. Tallen els pins i deixen les branques a terra. Això us ho hauríem d'obligar. Si tallen els pins i aprofiten la fusta, que tregin la rama. L'Obert, les ovelles ho van netejar. Les ovelles passen per aquí, ho veu? Però el tall que és net, allà on entren, és més net, perquè hi passen cada dia, veus? Tot això sec, tots aquests arbres secs. El que es veu que no té rama, tot això sec, que és el que s'hauria de treure per aquest procés que fa. Tot això, per fer viruta, aprofitar per fer viruta per estiu per l'hivern. Pinedes netes, inclús hi poden entrar més els camions de bombers i tot, però aquí és impossible. Això si es queda foc, s'ha de deixar cremar tot. No hi ha possible entrar cap màquina aquí a apagar foc. Ja es veu que hi passen els ovelles per aquí, ja. Però ara per aquí mig són bosc artificial per aquí. La meva opinió pot ser equivocada, però que vinguin ells i que busquin una altra solució, si aquesta que jo dic no és bona. Però una solució sí que la necessitem urgentment.